Hola a tothom! Avui continuarem mesurant. Heu d'agafar la llibreta I escriure el títol... Continuem... mesurant. No us oblideu d'escriure la data, vosaltres? Ok. No sé si recordeu que l'altre dia vam aprendre... Vam practicar, sobretot. Farem reto, que potser ho veieu millor. Vam aprendre a passar de decímetres a centímetres. I era ben fàcil, no? Anem a fer un exemple per recordar. He de passar 12 decímetres, els he de convertir en centímetres. Doncs agafàvem l'escala de mesura... I amb quin número estic treballant? Amb el 12. Doncs l'apunto aquí. Sí? On els tinc, els 12? Són decímetres. Col·loco el dit. I com que vaig cap a baix, afegeixo zeros. Quants zeros he d'afegir? Doncs tant zeros com esglaons baixo. En aquest cas, un zero. I doncs, 12 decímetres són 120 centímetres. En farem una altra per recordar de decímetres a centímetres. Per exemple, 53 decímetres, els volem passar a centímetres. Ben fàcil. Esborro l'anterior I dic que tinc 53 I decímetres. Col·loco el dit. I a on vull arribar? Als centímetres. He de baixar un esglaó. Com baixo un esglaó, afegeixo un 0. Per tant, 53 decímetres són 530 centímetres. Ara ve el nou. Què passaria si jo volgués passar de centímetres a decímetres? Anem a veure. Posem un exemple. Per exemple... Posem un exemple per exemple. D'acord? Tenim 60 centímetres. Doncs col·loco el nombre que tinc. 60 centímetres I col·loco el dit a l'esglaó dels centímetres. Jo vull arribar fins a decímetres. Per tant, he de pujar. Ara ja no baixo, ara pujo. Cada cop que pujo un esglaó, he de treure un 0 al nombre que tinc. Per tant... Si de l'esglaó dels centímetres al dels decímetres hi va un, quants zeros he de treure? Un zero. Doncs 60 centímetres seran 6 decímetres. Com ho porteu? Ho heu entès més o menys? Anem a veure una altra. 80 centímetres. Els vull convertir a decímetres. Tornem a la meva taula de mesura... I el llapis col·loco. Quin nombre tinc? 80. 80. On estic? A l'esglaó dels centímetres. He de pujar un esglaó. Si pujo, vol dir que trec zeros. Per tant, un esglaó, trec un zero. Per tant, 80 centímetres seran 8 decímetres. Farem l'últim exemple, si voleu, I ara us posaré exercicis. A fer un complicat. Ara tinc 500 centímetres I els vull convertir també a decímetres. Agafo la taula I col·loco el nombre 500 centímetres. 500. Estic a l'esglaó dels centímetres. Pujo un esglaó, trec un zero. Per tant, 500 centímetres... seran 50 decímetres. Sí? Com a conclusió, podríem dir que... Vaig escriure amb boli. Quan baixo afegeixo zeros. Zeros. I quan pujo,
pujo, trec zeros. Sí? Quan baixo, afegeixo zeros. Quan pujo, trec zeros. Vinga, necessiteu que fem l'últim exemple o no? Jo crec que sí, per si de cas. En faré un de cada. Jo tinc 42 decímetres i els vull passar a centímetres. I també tinc 20 centímetres que els vull convertir a decímetres. Veieu que els he posat al revés? 42 decímetres. Molt bé. 42, l'apunto. Estic a l'esglaó dels decímetres. Poso el dit. Vull arribar als centímetres. Com que baixo cap a baix, baixo un esglaó, aquí diu que si baixo, afegeixo. Doncs afegeixo un 0. Per tant, 420. I ara tinc 20 centímetres, apunto 20, i col·loco el dit als centímetres. I vull arribar als decímetres. Ups, ara pujo. Doncs si pujo, voldrà dir que trec zeros. Pujo un esglaó, trec un 0. Per tant, 20 centímetres són 2 decímetres. Vinga, a fer els exercicis, a veure si us surt, que estic segura que ho fareu genial.